Bé, companyes, avui amb el dia tan maco que fa començarem una ruta que farem al voltant del nostre estimat poble i el començarem a la nostra església de Sant Joan, el patró del nostre poble. Com ja sabeu, es tracta d'una arquitectura d'elements romànics del segle XII, encara que es va finalitzar a posteriori. Comencem la ruta? Doncs vinga, anem-hi! El que has de sentir, sempre el teu abast per tu. Aquest monument que veiem aquí està adjudicat a en Josep Maria Jujol. Ell passava llargues temporades a Campins i estiuejant i era un alumne destacat d'en Gaudí. I aleshores, tot i que no està tothom d'acord en adjudicar-ho, però hi ha moltes veus que diuen que sí, i si us fixeu, les formes no són mai punxegudes, sinó que són arrodonides, la qual cosa fa pensar molt en el mestre Gaudí. El Vallès enmig d'arreu, ja sé que m'enteneu. Ara ja hem arribat a Sant Guillem, que és un conjunt d'una masia més l'ermita. I té una singularitat molt curiosa, que és que el campanar no és el típic que estem acostumats a veure, sinó que se'n diu d'espadanya o cadireta. Com ja sabeu, aquí a l'ermita de Sant Guillem es celebra l'aplec de Sant Guillem, en el qual els vilatans de Campins poden gaudir una caminata popular, després quan arriben tenen la botifarrada, audició de sardanes i un tastet de mel per tothom. Bé, hem arribat a la final del trajecte, estem a la Font de Montserrat, que està dintre del Patrimoni Arquitectònic de Catalunya. Doncs aquesta ruta que acabem de fer és una entre moltes de les que podeu fer a Campins. Veniu i podeu gaudir del nostre poble.